Hola, bon dia. Quina exposició, eh? A vegades diuen que és millor el tema visual en una exposició que no pas el que un pugui dir. Llavors estem fent aquesta exposició enmig de la selva colombiana i bé, pel que respecta al tema de la guerra civil, jo no us puc explicar gaire cosa del que m'hagin explicat a mi a casa, perquè els meus avis van morir, bueno, dos avis meus van morir abans que jo nasqués i els altres dos van morir quan jo era molt jove. Llavors no tinc un gran record del que m'hagin pogut explicar ni de més, perquè era molt jove i no tenia aquesta capacitat de recordar ni aquesta inquietud com per fer-li preguntes sobre la seva infantesa. Tot el que jo pugui saber de la guerra civil, o en aquest cas de la postguerra, m'ho han pogut explicar els meus pares. El que passa que ells van néixer a meitat de 1950, el 1956 va néixer el meu pare i el 1954 va néixer la meva mare. Llavors ells no van viure una postguerra pura i dura, d'aquesta veritable que es passava fam, d'una economia molt deteriorada, sinó que a mitjans dels anys 50 ja l'economia començava a créixer, tot i veure clarament en una dictadura d'un genocida, en tot el que això significa. No era una postguerra com la que pot explicar algú que hagi viscut els anys 40. En quant a que em poden explicar ells, sobretot és la seva edat escolar, que és quan realment se li pot denominar encara postguerra. L'educació era sempre en castellà. M'explica la meva mare que abans de començar les classes formaven al pati de l'escola i els hi feien cantar el cara al sol. Després sempre m'explica la meva mare que a la classe hi havia una foto de Franco, una foto de Primo de Rivera i la creu de Jesucrist enmig. Això sempre m'ho explica. També els mètodes d'ensenyament eren molt rudimentaris, els càstigs avui en dia serien inimaginables, el que sempre s'explica de posar els dits així que li donessin un cop amb una regla de fusta o posar els braços en creu i subjectar llibres en ambdós costats. Pel que fa fora de l'àmbit educatiu i el que és viure en aquella època, la meva mare era d'una família molt humil. El meu avi, per part materna, venia de Múrcia, la meva àvia d'Almeria, i no tenien recursos. La meva mare sí que va néixer a Viladecans i com era una família sense recursos, el propi ajuntament cedia a aquest tipus de famílies un espai a un edifici històric de Viladecans, que potser el coneixeu, que és la Torre Baró. És un edifici medieval i allà vivien totes les persones que no tenien recursos com per poder garantir-se un habitatge. El meu pare era de família humil, però no en aquest cas sí que tenia un lloc on viure, no era un cas tan radical com el de la meva mare. El que sobretot m'expliquen, que ja no és postguerra, sinó és el final del franquisme, és que al final de tot, quan va morir Franco, en lloc de sentir una alegria, que per dins sí que la sentien per alliberar-se d'un dictador genocida, com he dit abans, era una mica de por de la situació que es donaria en aquell moment, perquè clar, va morir Franco però no es tenia clar què passaria ara, si hi hauria una altra guerra, si es produiria un altre alçament militar. I bé, això és l'únic que us puc explicar, que m'hagin explicat els meus pares. Gràcies per la seva atenció i fins una altra.